A partir d'ara, portar qualsevol tipus d'objecte a reciclar al punt verd, a més de contribuir al medi ambient, tindrà un altre al·licient. S'obtindran punts bescanviables per promocions culturals i d'oci a la ciutat. Aquesta iniciativa arriba de la mà de Civic Club i que, en col·laboració amb l'Ajuntament, vetlla per la sostenibilitat del medi alhora que fomenta el civisme. Vaig a un punt verd, reciclo, em donen uns punts que puc fer servir per oci i cultura i m'acabo acostumant a anar al punt verd. Això d'una banda, i de l'altra la idea també ens rondava molt pel cap el per què estem acostumats a sancionar l'incivisme i en canvi no estem acostumats a premiar o a recompensar el civisme. Però els punts verds no són l'únic lloc on es poden obtenir punts civis. També se'n facilitaran els bancs de sang, als usuaris del bicing, a persones que facin de voluntaris a la Creu Roja o qui vulgui adoptar un animal de companyia. A canvi, s'obtindran descomptes per anar al Zoo de Barcelona o al Tibidabo per adquirir un teclat d'ordinador solar o una cistella de verdura ecològica. Per obtenir i bescanviar els punts civis, cal registrar-se a la seva pàgina web i escollir entre les moltes propostes que ofereix l'entitat.